Jo soc Sandra Soler i, juntament amb la meva família, portem un allotjament de turisme rural als Plans de Cornet. Per nosaltres, les xarxes socials són una forma de transmetre tots aquests valors de la vida rural i del nostre dia pagès i també tot allò que ens diferencia i ens fa únics i ho transmetem de forma orgànica, sense fer publicitats de pagament, sinó amb la nostra interacció que intentem anar tenint amb els nostres seguidors i seguidores, els hi anem explicant i anem fent vídeos d'allò que és tot el nostre dia a dia i d'aquesta manera aconseguim els nostres clients. Nosaltres també amb el món de les xarxes socials hem descobert que hi ha petits influencers, sobretot famílies que són el nostre públic potencial perquè som una masia que també tenim granja i tenim animals, que això és un gran atractiu per les famílies, doncs aquests petits influencers que poden venir a casa ens comparteixen la seva experiència a les xarxes socials i també en els seus blogs i fa que allò que diuen ells tingui molta més credibilitat i fins i tot acabin de veure que el que nosaltres expliquem és realment verídic i que l'experiència que tenen, si l'expliquen ells, és encara més complementari que el que expliquem nosaltres, no?